passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Vols saber escriure en valencià de veritat? Classe particular per a conèixer les normes del Puig. Intensiva, personalitzar, dedicar. Contacte i ofertes en el correu de la descripció. Què passa, gent del submón? Benvinguts de nou al nostre noticiari en el que analitzem l'actualitat valenciana més recent, desconeguda i particular. Sempre en valencià i en normes del Puig. I avui tenim una sèrie de notícies culturals que vos van encantar. Esta última setmana ha estat plena. Però abans, societat. Racisme en València? Este mes de juliol de 2020 se registrava un supost incident en Metro València. Un passatger que viatjava en la línia 1 entre Bétera i Vilanova de Castelló, o Castelló com se l'ha renomenat, fou amonestat pels vigilants de seguretat del metro per no dur ben posar la mascareta obligatòria per evitar el contagi per Covid-19. El passatger, en negar-se a posar-se-la correctament, fou detingut i començà a forcejar i a insultar als vigilants, que acabaren exposant-lo i reduint-lo en l'ajuda d'altres passatgers del vagó de metro. Llavors, el detingut començà a increpar als vigilants de racistes, afirmant que actuaven aixina perquè ell era negre. L'actitud dels vigilants ha sigut posada en entredit i la causa s'investigarà per via judicial. Confinada la tripulació d'un petroler en el port de Castelló de la Plana. Un buc que transportava petroli des de Nigèria fins a la refineria BP de Castelló ha sigut posat en quarantena per 8 casos positius de Covid-19 entre la seva tripulació. L'escena recorda les antigues quarantenes mitjavals quan als barcos se'ls impedia atracar en les ciutats per la pesta, una situació avui estranya però antigament tan comuna en València, que provoca el naixement de pobles sencers com l'actual barri de Nazaret en el Cap i Casal. El valencianisme polític busca una candidatura única per a les eleccions de 2023. La passada nit del 13 de juliol de 2020 se creava en la seu de l'associació Consciència Valenciana la plataforma Alicante, Castellón i València, ACYV, en l'objectiu de recabar informació per a crear una futura opció política per al valencianisme social i cultural. L'anomenat Pacte de l'Amistat, per estar la seu de Consciència Valenciana en el carrer de l'Amistat, està integrat pels partits polítics AUNA, d'ideologia lliberal, i Renovació Política, REPO, de centre, i per les associacions Defenem València i Convergència Valenciana, així com representants a títol personal de grups com Llibertaors o Mi Tierra Comunitat Valenciana, entre altres. Com a curiositat, assistí un representant de Som Valencians a títol personal, però el partit polític ha declarat que no té poder per a representar-lo, afegint que tampoc té autorització per a confluir en grups d'extrema dreta. I mantenim en la nostra secció de notícies culturals, que avui ve carregaeta. Se presenten els esbossos de les falles de l'Ajuntament de València de 2021, obra del famós artista faller Alejandro Santaeulàlia i l'artista urbà Antonio Segura Dulc. Representa la protecció per mig ambient baix el lema "Protegís allò que estimes". L'emoció que han despertat entre els valencians ha sigut incomparable, degut al seu disseny que torna als estils clàssics de les falles, en ninots ben definits i un sentit satíric. Una autèntica meravella artística i una obra mestra de les falles, en especial degut al descontent que des de 2017, iniciat en la falla Calatrava, du arrastrant-se per els dissenys de les falles de l'Ajuntament que apostaven per l'art conceptual. Este nou disseny, a part d'enamorar els valencians, col·loca València en un punt de mira de protecció dels ecosistemes del planeta. El grup d'acció valencianista llança un comunicat contra el canvi de nom del Casal València Arena pel de Casal Espanya Arena. El projecte, iniciat per Juan Roig Alfonso, president i major accionista de la cadena de supermercats Mercadona, comença a donar els seus primers passos i preveu construir un nou estadi per al València Bàsquet. La protesta ha esclatat en conèixer-se el canvi de nom, que despersonalitza l'identitat valenciana de l'estadi. El GAP afirma que altres com Navarra Arena, Madrid Arena o el mateix Ciutat de València conserven la seva identitat personal i manifesten que Juan Roig no té dret a canviar-li el nom. En el seu comunicat demanen la rectificació del nom a l'empresa encarregada del projecte i al·ludixen a renombrar-lo Regne de València Arena. Saps lo que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos i tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. I continuem amb més notícies culturals. Esta vegada sobre la relació entre el valencià, el castellà, el català i sobre la denominació del nostre territori. A punt començarà a emetre en castellà per a superar la seva baixíssima audiència. La nova radiotelevisió valenciana negocia en les Corts la seva llei de creació per a emetre més en castellà. Els desastrosos nivells d'audiència en la cadena, que apenas superen els 2 punts, fan que des de fa mesos se busquen solucions desesperadament. En un cost de quasi 2 milions d'euros per espectador, la
l'anomenada cadena fantasma ha sigut tildar de ruïna i pou sense fondo. La llei de creació de la nova televisió valenciana especificava que només emetia en valencià, però no l'impacte de les comarques castellà-parlants i el fet de que les seves majors índexs d'audiència hagin vingut de pel·lícules no doblades al valencià fan replantejar-se la clàusula de l'idioma. Aquestes accions han causat la protesta del sector catalanista valencià, considerant que aprofundir-se la desigualtat lingüística i que la raó de ser a punt és la promoció de l'entitat i llengua catalanes. Òscar Rueda Pitarque és nomenat membre de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, la RAC. Este passat juny de 2020, el vicepresident de l'Orrat Penat i secretari de l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana entrava com a acadèmic de la centenària entitat. Destaca el seu discurs d'entrar, en el que ha parlat de la lingüicitat del valencià, reafirmant la singularitat del nostre idioma i el perill que este corre pels intents d'annexió i subordinació al català. Òscar Rueda ha defès que s'ha de seguir una normativa basada en la llengua, com són les normes del Puig, en compte d'introduir una ideologia, així com s'han de seguir pautes de reafirmació lingüística. També ha declarat que és tot un honor i una responsabilitat convertir-se en acadèmic d'una entitat com la RAC, que lluita des de fa més de 100 anys per la cultura valenciana. La nova denominació d'origen per al cava valencià no representa els valencians. El Consell Regulador del Cava aprova este juliol de 2020 la divisió persones del cava espanyol i la denominació del Altos de Levante per al cava valencià. Les crítiques no s'han fet esperar, ja que el nom despersonalitza i humilla els valencians. Levante fou una denominació acunyada durant la dictadura de Primo de Rivera per a referir-se a València, contrària a la del Regne de València, que era usada pel moviment de la Renaixença i que representava l'identitat històrica dels valencians, que no comulgava en ideologia ultraespanyolista del règim. I finalment apleguem a la nostra notícia principal. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua, l'Institut d'Estudis Catalans i l'Universitat de les Illes Balears signen l'acord de cooperació per a una normativa inclusiva i unitària, font firmat en secret per les tres institucions el passat dia 7 de juliol de 2020 i presentat al públic als pocs dies. Un acord que pretén fusionar definitivament l'ortografia valenciana en la catalana, donant-li prioritat a les formes convergents, al mateix temps que afirma que se valorarà la variació geogràfica de la llengua, o siga, adaptant les singularitats valencianes a la fonètica i usos del català, fent desaparèixer a la llengua valenciana per a sempre. Se pretén així que les tres institucions treballen juntes a partir d'ara baix este model, i ja s'està elaborant un diccionari únic baix esta normativa. Les crítiques esclataren al moment. Primerament pel complet secretisme en el que s'ha manejat l'assumpte. Siguent l'Acadèmia Valenciana de la Llengua una entitat pública que hauria de tindre transparència, les crítiques han eixit inclús des dels seus propis acadèmics, declarant que tot s'ha manejat en un absolut secretisme i vergonya, per les pretensions polítiques que puga tindre i inclús judicialment, com ha comunicat l'associació centenària L'Orrat Penat, que estudia denunciar per prevaricació al president de l'ABL, Ramon Ferrer. La denúncia se centraria en l'incompliment per part de l'ABL de la seva pròpia llei de creació de 1998, extralimitant-se en les seues funcions i obligacions. Recordem que l'ABL fou desautoritzada en 2014 pel Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana per a definir el valencià. L'Orrat Penat, en el seu comunicat, acusa l'ABL de talibans, deslleals, d'estar al servici dels interessos polítics dels independentistes catalans com Quim Torra o Carles Puigdemont i de voler construir en este acord els imaginaris països catalans. Bé, i fins així el nostre noticiari d'avui. Què opineu d'estes notícies? Comenteu-ho tot ací baix. Doneu-li un bon m'agrada al vídeo. Compartiu-lo en tot el món per a que tot el món puga dispondre d'un noticiari en valencià i en normes del Puig. Subscriviu-vos al canal per a estar atents a futures notícies i nou contingut que anem a anar pujant. Recordeu-vos que ací baix teniu l'enllaç a les classes de valencià que oferim. I que podeu seguir-nos en totes les nostres redes socials, que són Facebook, Instagram i Patreon. On a més d'ajudar al canal, tens accés a contingut únic i a rebre regals. Que si has aplegat fins ací, escriu en la caixeta de comentaris ABL Derogació per a que nosaltres vegem quins són els nostres seguidors més fidels. Nos veiem en un pròxim noticiari, però sobretot... No te baixes del submón.